Bona nit a tothom i benvinguts a Quarta Mansió, el canal de relats curts creat per a tots vosaltres que patiu nits d'insomni. També us poden servir perquè almenys oblideu per uns instants aquest planeta hipercontaminat en el que vivim, de pluja àcida, de gasos tòxics per tot arreu, microplàstics... Avui tenim un relat que se'm va ocórrer un dia passejant pel Museu Louvre de París. Quan anava per aquells passadissos plegats de quadres, alguns semblaven tenir vida pròpia. Doncs bé, el relat d'avui va una mica d'això, un relat ple d'emocions i que parla d'un pintor que la seva mà transmet en els seus quadres una potent mutació genètico-emocional humanoide inexplicable i que aquests entren en una dimensió segons els diversos estats anímics del pintor. El relat el podríem catalogar dins del gènere de la imaginació, la ficció, el deliri o la entelequia. Bé, no m'enrotllaré més, espero que us agradi el relat d'avui i ja sabeu que us podeu subscriure al canal Quarta Mansió, per aquí baix, I com dic sempre, si no voleu, doncs és igual, no passa res. Vinga, que dormiu de gust! L'entrada de llum és esplèndida. Hi ha unes finestres d'estil anglès que la deixen entrar a grans quantitats. Entra el sol d'una manera, entra amb molta claredat. Aquests dies tan radiants, entra de manera explosiva. Les cortines, a banda i banda de les finestres, fan joc amb els coixins que omplen cada sofà de la sala. N'hi ha de diferents colors i amb uns estampats i uns brodats daurats, d'aquells tan clàssics. Visc a casa d'un pintor. La sala és gran, almenys a mi m'ho sembla. Només conec aquesta. Sobre el cavallet es veu un nou quadre, quasi bé el té acabat. Mira, ja arriba. Es mira el quadre amb atenció. Agafa el pinzell. I abans de posar-s'hi es posa la mà a la butxaca d'on li penja una cadena platejada que s'aguanta pel botó de la jaqueta. Treu un monocle per poder observar més detalladament les delicades pinzellades del quadre. Ara sí, i passa el pinzell per la paleta on hi ha tinta negra. És un pinzell molt prim. Signa el quadre. Acabat! Vaja, tanta estona per fer només la signatura. Tu et diràs Robert, a partir d'avui per sempre, li exclama el pintor a l'home del quadre. M'agrada com t'he pintat d'haver-te creat, de ser l'amo de la teva raó i la teva existència. Et penjaré al costat del sergent. Aquest sóc jo. Sóc jo qui va entrar primer que ningú a la sala. El primer a qui li va tocar un dels millors panys de paret per ser penjat. Però, perdoneu, us diré, amics meus, que no m'he presentat com cal. Sóc el sergent Gaetan, sortit de la mà d'en Llucià Pons i Ballester. I sí, sóc el personatge d'un quadre i parlo. Tinc vida pròpia i consciència. Ja fa 10 anys terrenals que estic aquí.
Llucià és un pintor poc conegut, però sí té certa fama per Vilalba dels Arcs i els seus voltants. Vilalba és un poble que gaudeix d'un preciós parc natural i que està regat pel riu Algars. S'hi fa bon vi allà. Per aquesta regió s'hi ha descobert també unes coves que van ser habitades, segons diuen, per humans i bèsties fa milers d'anys. Això diuen els que hi entenen. S'hi van trobar restes d'esquelets i diversos objectes amb unes formes que deixen encandilats i babejant els arqueòlegs que hi treballen. Fins i tot és motiu de celebració quan troben una simple pedra punxeguda. Qualsevol pedra els sembla un descobriment, el que fa la imaginació. També he sentit que hi ha unes pintures excel·lentment conservades. Potser d'aquí li ve l'afició a la pintura en Llucià, vés a saber. Haig de reconèixer, però, que a mi m'agrada molt com em va pintar. En Llucià Pons agafa el got d'aigua i el llença. Prefereix omplir-lo de conyac. Un que compra a la cooperativa de vins del poble. També hi destil·len altres licors. Fan negoci. El seu posat sembla el d'un pintor trist. No se'l veu somriure quasi bé mai. A vegades el visita un seu amic, en Ramon. Parlen sempre de la mateixa dona durant una bona estona. Per cert, mai he sentit a dir el seu nom. Es passen així la tarda, xerrant i bevent. «Conyac del bo!», diu el Ramon, acostant-li el got al Llucià perquè li torni a omplir. En acabar de baixar el sol de la tarda, el Ramon s'aixeca lentament. Els genolls li espateguen. Caminant pel passadís cap a la porta, el Llucià diu: «Ai, Ramon, Ramon, ja no hi ha somnis per nosaltres. Vinga, a reveure». I en Ramon s'allunya a poc, arrossegant els peus. Marxa calent d'orelles. Semblen bones persones tots dos, però estan plens de tristesa. Veig en Llucià, que porta a la mà un clau i un martell. Amb el que ha pimplat, porta un gat al damunt que encara es picarà els dits. Mira, encara. L'ha posat a prop meu. Podríem dir que tindré un veí de paret. Psst, psst. Tu! Que podem parlar nosaltres, Qui ets tu? Bueno, bona nit i benvingut. A partir d'ara seràs el meu veí. Jo sóc el sergent Gaetan. I ja formes part d'aquest misteri dels quadres en vida pròpia. No sabies que els quadres que pinten Llucià Pons i Ballester cobren vida? Quin nom t'ha posat? Tu que estàs aquí en la foscor d'una habitació bruta i humida. Robert! Em sento estrany. Els meus sentits estan pertorbats. Per què m'ha hagut de pintar lleig i escanyolit? En canvi a tu, quina presència, quin vestit militar més polit i elegant. Mira, estimat Robert, et donaré un consell.
No tens més remei que acceptar el que t'ha tocat. És el que tens i com ets. Si no vols patir els anys que et queden de vida, accepta la realitat. Pensa que nosaltres podem viure centenars d'anys i en viurem molts. Sé molt bé com et sents. També et diré que no m'agradaria haver estat fruit de la seva imaginació com hi has vingut tu. A mi em va pintar en un altre moment del seu pensament. Es deuria trobar més valent, més content. Ara, en canvi, deu estar deprimit. És per això que t'ha pintat en un lloc trist i en la foscor. Ets el seu reflexe intern. Potser sí que t'ha pintat una mica demacrat. Tranquil, ja t'acostumaràs. No riguis, carallot! Mira, noi, no hi pots fer res. Aprofita el que tens davant teu, al teu voltant. Disfruta d'aquest lloc on t'ha tocat viure. Mira, quina estància tan acollidora, tan ben decorada, tan càlida. No creus que seria molt pitjor estar amuntegat darrere d'una filera de quadres inacabats, plens de pols i allà oblidat? Bé, Robert, ja veus que s'està fent fosc. I un cop s'apaguen les espelmes ja no veiem res. Entrarem en una estranya obscuritat i demà al matí ja tornarem a veure la llum. Sergent Gaetan, em sento observat. I què esperaves? Ets un quadre. Gaudeix del moment, home, i dels altres que vindran. Aquí veuràs i escoltaràs de tot. Veuràs coses ocultes dels homes que mai es mostren. Tenim ulls i no jutgem. És perfecte ser un quadre. T'observen i t'afalaguen. Són poques les vegades, però en Llucià organitza festes de disfresses, de les típiques festes amb màscares venecianes i molta pluma. Solen ser festes plenes d'extravagàncies i, bueno, doncs, tal com són els artistes, els pintors i poetes. Nosaltres, aquí penjats en aquests moments, tenim l'espectacle assegurat. També tenim la calma, el silenci, tot i que a vegades també pots veure coses pròpies d'un dimoni. De tot, Robert. Veuràs de tot. Mira, Robert, en Llucià hi ha col·locat un nou llenç al cavallet. No t'intriga què o a qui té pensat pintar ara? No notes l'emoció? D'això et parlava ahir a la nit, d'aprofitar cada moment. Nota el moment de la intriga i gaudeix-la. Ja han passat 2 dies assegut davant del cavallet i res de res. Em sents, sergent Gaetan? Calla i observa. O és que tens alguna cosa millor a fer? El tercer dia, Llucià va agafar el llapis i ja va començar a fer les primeres traçades. Escolta, Robert, escolta el so tan dolç del llapis quan llisca sobre la tela. Se'm posa la pell de gallina. A tu no? No et recorda el moment de la teva creació? Quines ganes de conèixer algú més, de conèixer els detalls que mica en mica anirà perfilant. Veus alguna cosa, Robert? Veus alguna cosa des de la teva posició? A mi els raigs del sol m'enlluernen. Sí, sergent. Veig el dibuix d'una dona. Està pintant una dona, sí. En quin moment es deu trobar ara en Llucià, sergent? A mi em va donar la pobresa, la tristesa i la foscor.
tu, sergent, l'ego i la valentia. Pel que veig, de moment ella l'està pintant amb un vestit negre, llarg. També li ha deixat els pits al descobert. Està envoltada de foscor, també. Sembla que no millora el seu estat anímic. Quin quadre més obscur. Ja ho veurem, Robert. Ja ho veurem. Arribant al vespre, el pintor va encetar una segona ampolla de conyac. La llum de les espelmes il·luminaven algunes parts de l'estància. Ja s'havia fet fosc. Assegut a la butaca davant del nou quadre que estava pintant, es va posar a llegir un llibre. De l'altra mà li penjava el got buit, que estava a punt de lliscar-li dels dits. Mentre intentava seguir llegint, anava donant cops de cap, s'adormia i es despertava. I va acabar buidant l'ampolla. Va fer un glop i intentava seguir llegint. Va tancar els ulls i, sense adonar-se'n, va recolzar el llibre sobre la tauleta amb la mala fortuna que les pàgines mig obertes van prendre el foc d'una de les espelmes. Senyor Llucià! Senyor Llucià! Que no em pot sentir? Jo cridava tot el que podia. El foc va començar a posar-se rabiós. Cada cop era més violent. En Llucià no es podia ni aixecar de la butaca. El fum el va ofegar. L'últim que s'escoltaven eren els nostres crits i els dels altres quadres. Uns crits que es van anar apagant mentre el foc els engollia i els consumia lentament. Hi ha quadres que són centenaris. Uns altres només duren uns dies i n'hi ha d'altres que ni tan sols veuen la llum.